Blanco de l'anego, estas se'n compara. Multa da Floroi en la Gardeno. Que el cai, la bellezzo de la virinoi, estas cantita de la poetoi de la stintezzo. Cai, estas cantota de la poetoi de las tontezzo. Diru amicoi. Què diu? Anem, ens hem equivocat. Diru amicoi, mi petas perdonen. Voleu dir que no hi aniria bé un os de pernil, només per donar gust a l'olla? No toquis res d'aquesta cistella. I demà la tornes a la teva família. Pobre animal. Ell que ja estava disposat a morir. Nosaltres, com cada any, matarem una col. Josep, Beno! Beno? Ser vegetarià per necessitat no és cap mèrit. Jo en sóc per convicció. El règim vegetal endolceix el temperament, afavoreix la germanor i desenvolupa la intel·ligència. Beno, tu oi! Que hi vagis, cony, que hi vagis. Estàs molt verd, noi. Encara ha de menjar moltes més bledes. Quina sorpresa! Noi, hola! Ens creiem que ens havíem equivocat de casa. No ens enteníem? El teu amic parla un català molt tancat. És que no és català, és esperanto. Ah, Em vaig a canviar de roba. Passeu. bona nit. Bona nit. I bona nit. Ara som el sufix ets. L'amiquezzo, l'amistat. La bonezzo, la... Bona nit. Ara arribarem a la llibertat. Fem pràctiques d'esperanto. És l'idioma de la fraternitat universal. Ah, ja. Per damunt de fronteres i creences. L'amistat, L'idioma del futur. la bondat, La blanquezzo, Remei, surt, que coneixeràs els meus pares. la llibertat, La fortezzo, la fortalesa, la espero, l'esperança, la junezzo, la joventut, la maljonezzo, la bellesa. Vinga. All desembre